were beautiful. All the people push and pull, but they'll never get inside. We got too much to hide. Come on, baby. Come on, girl. Come on, baby. Come on, girl. I love you, baby. I love you now. I love you, baby. I love you now. Look at us, we're beautiful. All the people push and pull, but let's just go out and ride. Talk about the things we tried. Look at us, we're beautiful. All the people push and pull, but they'll never get inside. We got too much to hide. La bruixa dolça ha dit que la carrossa que farem amb aquestes xutxes només les donarem als nens. Que acabin aquestes xutxes, doncs donarem uns caramels que tenim guardats i piruletes. Ha sigut el primer any que ho fem. Tots som de la mateixa escola. Una colla que sempre fem activitats junts. Look at us, we're beautiful. Look at us, we're beautiful. Look at us, we're beautiful, yeah. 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 Look at us, we're beautiful. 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 Per la majoria de pobles, excepte Sant Feliu avui, que és festa local, Déu-n'hi-do la quantitat de gent, de carros que han vingut, de fora, de pobles veïns, molta gent. Jo estic encantat perquè no ens ho esperàvem. O sigui, està fantàstic, eh? Però ja heu vist, no? Carros, molts carros i molta gent. Jo estic emocionat, emocionadíssim, vaja. Bé.
un lloc molt de pas, molt de traginers, que és el que avui celebrem realment, els traginers i els menestrals. Per tant, aquí hi havia hagut molta tradició de traginar, d'anar amunt i avall, de bestiar, de càrrega, de carruatge. I per tant, aquí hi ha molta tradició antiga i ja des de fa molts anys es va decidir que la festa aquesta, doncs com que aquí ens agradava molt i ja veieu la quantitat de gent que hi ha, que la faríem el dia que tocava. I mira, si algú no pot venir, doncs un altre any podrà quan sigui cap de setmana, no? Però ens agrada molt fer-la el dia que toca. Pujava la boira de Riells i realment jo que he vist a un carrer que ja queda per la part de llevant, començava a pujar aquesta boira i dius, ai, però de seguida hem vist que era la boira baixa del Vallès, que quan arriba a Sant Feliu es dissipa i se'n va. Tenim pocs pagesos, però hi ha molta gent que són pagesets i també els agrada, multicultors petits, i veus, gossets també, que aquesta festa no s'ha de perdre. Jo arreglo tractors, engalano, però el dia d'avui, doncs, com simbolitza la corbata, em mudo perquè hi ha de veure les autoritats.